Bon vespre. El món de l'esport balear ha quedat avui commocionat per la mort aquesta passada matinada de Damià Seguí, l'artífex de l'etapa més gloriosa del voleibol illenc. L'empresari solleric, guanyador en tres etapes diferents d'un centenar de títols, ha mort als 83 anys a Palma. El 2017, després de guanyar Lliga i Copa amb el Camp Ventura, el seu darrer club va abandonar definitivament la primera línia del voleibol. Deixa una herència irrepetible. Des que faig voleibol, no he cobrat mai. Pronunciar la paraula voleibol és pronunciar el nom de Damià Seguí. La història d'aquest esport de les Illes no s'entén sense la figura de l'empresari mallorquí. El 1973 va crear l'equip de voli Sonamà, inicialment perquè els treballadors del restaurant del mateix nom poguessin desconnectar de la feina. El que va començar com una distracció va acabar l'etapa més daurada del voli balear, amb la conquesta als anys 80 de 6 superlligues i 5 copes del rei, a més de ser un habitual a Europa. Amb aquest palmarès, Seguí va abandonar la primera línia, però només per un temps. El 2003 va tornar per liderar un nou projecte guanyador, el Volei Pòrtol. Seguí no va descansar fins a conquerir una nova Superliga el 2006 i dues Copes del Rei. Llavors, va seguir el testimoni a l'empresari Vicent Grande, però mai no va abandonar la seva passió. El solleric seguia els partits a la graderia, ara com un aficionat més. És per això que a ningú no li va sorprendre veure'l novament en acció, agafant les regnes d'un modest club que militava a Primera Nacional. I com passava sempre, tot el que tocava seguir ho convertia en or. L'empresari, sota la denominació de Camp Ventura, el nom de la seva finca familiar, va aconseguir un ascens de categoria per any fins a situar novament un club illenc a l'elit del vòlei espanyol. En la seva primera temporada a la Superliga de 2016-2017, el Camp Ventura ho va guanyar tot, Lliga i Copa del Rei. Passaven els anys, però hi havia una cosa que no canviava, la imatge d'un Damià Seguí guanyador. Jo només conec la fórmula guanyar. Però el seu estat de salut el va obligar a prendre una dura decisió, deixar, ara ja per sempre, la seva vinculació amb el vòlei. El meu metge em diu, malament tu vulguis, jo t'aconsello de no seguir. És impossible parlar del Seguí dirigent, sense parlar de la seva personalitat. Home de gran caràcter, mai no li va tremolar el pols amb entrenadors i jugadors. Era un guanyador nat. Jo vull guanyar i guanyaré. De 10 anys he guanyat 9. Si un de 10 l'he perdut, me perdona. Construir els seus equips a cop de talonari sense importar-li la inversió. I no troba que és més important que tenir dobbers dins la butxaca. Quina satisfacció te donen? No era el típic president assegut a la llotja. A vegades només li faltava sortir a pista i jugar. No podran dir als meus jugadors que jo me poso un sillón amb un puro i espero que els altres facin feina, no. Però la millor definició sobre la seva persona la va fer ell mateix, en una celebració al consolat. Jo som el loco del voleibol i ho quedaré sempre. Així era Damià Seguí, un boig que va fer de la seva passió un somni daurat.